Nena, Què, iaia, què vols? és que mira, l'altre dia va venir ta germana a dinar i em va portar una ampolla de vi. I jo després, mirant-me l'etiqueta, vaig veure que portava sulfits i que tenia un gust com de tanins. I jo no tinc gaire clar què és una cosa ni l'altra. I vols que jo t'ho pregunti? Dona, si em volguessis fer aquest favor... Fernando, bon dia. Hola, bon dia, què tal, com estem? Ja et vaig comentar que volia venir per preguntar-te pels sulfits, què són i per què s'utilitzen a la producció del vi. Bueno, els sulfits és un additiu alimentari que es fa servir des de fa molt de temps, més de 2.000 anys. Els romans ja l'utilitzaven, no?, per protegir el vi davant de lo que és l'oxidació i per conservar-lo i protegir-lo davant de certs microorganismes. El diòxid de sofre és la molècula, el que fa simplement és evitar que tot s'oxidi. S'utilitza en el vi, s'utilitza també en altres aliments, no? Per exemple el marisc, s'utilitza també per les fruites congelades, per lo que seria també els vegetals, les carxofes, les patates fregides. Per què? Perquè simplement sense el sulfit, de forma natural, els vegetals el que fan és enfosquir-se, és el que passa amb una poma quan la talles, que inicialment és molt bonica, té un color daurat maco, no? I després a poc va tornant-se fosca, marronosa i sembla que estigui malament. Doncs bé, el sulfit evita això i fa que un vi blanc conservi el color i no se torni marró i que un vi negre no perdi el color vermell oxidant-se i perdent aquesta tonalitat vermella tan bonica. Dius que s'utilitza des de l'època dels romans, o almenys està documentat des de llavors. Ha canviat la manera d'utilitzar-lo, però, els sulfits? Sí, i de fet, no l'he dit abans, també s'utilitza com a antisèptic per evitar que es creixin certs microorganismes que podrien fer malbé el producte. S'utilitza de manera diferent. Inicialment el que feien els romans era cremar sofre. Al cremar sofre, el sofre amb l'oxigen dona diòxid de sofre i aquest gas se dissolvia de forma natural i protegia el producte. Actualment s'utilitza encara això, però únicament en les barriques. Quan se netegen les barriques se fica un disc de sofre i se crema, però si no, normalment s'utilitza en solució aquosa. Hi ha un altre concepte pel qual li volia preguntar, que són els tanins, que en algunes etiquetes de vi hi apareix aquest concepte. Què són? Bueno, el taní és un terme que ve, me sembla, del celta, de tan, que vol dir roure. Els roures, totes les fustes tenen tanins, però hi ha diferents molècules, no vull marejar-vos en química, però bàsicament en el vi, diguem-ne, que a la pell i a les llavors del raïm tenim el taní. És un compost fenòlic, uns polímers que són responsables del cos del vi, de l'estructura, de les sensacions tàctils que tenen els vins negres amb molt de cos, del cos del vi, i també poden donar una mica d'astringència, la sequedat de la boca, i en ocasions poden donar una mica de sabor amargant. De fet, els vins negres, molt macerats, que tenen molt de taní, necessiten un temps de permanència en les botes per suavitzar-los, que és el que se'n diu la criança, perquè inicialment són molt rudos, són molt forts, i d'aquesta manera se van suavitzant. Els tanins són la gràcia del vi negre. Sense taní el vi negre no existeix. És el que diferencia bàsicament a un vi blanc d'un vi negre, no és el color, que sí, són diferents de color, però el color és un aspecte visual. Des del punt de vista gustatiu és el taní el que marca la diferència. I per què els vins blancs no en tenen? Perquè no es maceren. Un raïm blanc s'agafa, s'entra el raïm dintre de la premsa, se prensa, i el mos net, sense les pells i sense les llavors, se fermenta. I llavors no hi ha extracció perquè els tanins necessiten alcohol per solubilitzar-se. En canvi, en el cas del raïm negre, el que se fa és xafar el raïm, se li treu la rapa, perquè la rapa en ocasions, hi ha gent que la deixa, però normalment s'acostuma a treure perquè és molt desagradable el gust que té, i llavors el que se fa és macerar les penys i les llavors en contacte amb el mos que es va transformant en el vi, i l'alcohol que va sortint facilita la solubilització d'aquestes molècules tan simpàtiques que són els tanins, que a més diuen que són molt bons perquè són antioxidants i que poden ser bons per la salut. Doncs professor Zamora, moltes gràcies per haver-nos explicat tots aquests conceptes. Crec que entendrem una mica millor el que són les etiquetes dels vins i què hi porten. Perfecte, moltíssimes gràcies a vosaltres. T'ha agradat? Molt interessant, nena. Però ja saps que jo de coses de preguntar-te en tinc moltes. Vols dir que podria... Un altre dia, iaia, un altre dia.